Hola, som del Col·legi Ave Maria. Jo soc Aire López Jo soc Alba. Jo, Paula Martínez. i venim a presentar-vos les matèries que hem utilitzat per a fer la cristal·lització. Hem utilitzat calefactors i metgeros d'alcohol per a calfar l'aigua destil·lada per a fer les cristal·litzacions. Hem utilitzat provetes per a mesurar el volum i gots de precipitat per a fer les cristal·litzacions. També termòmetres per a mesurar la temperatura de l'aigua destil·lada. També hem utilitzat colorants alimentaris o en altres casos blau de metilè. Hem utilitzat cristal·litzadors que ens ha facilitat el Museu de les Arts i les Ciències. I també hem utilitzat cristal·litzadors en recipients de casa. Hem fabricat neveres amb corxo i cartó per a que les cristal·litzacions es refredaren més lento. Este és el cristall que nosaltres hem decidit que anem a presentar al millor cristall. Anem a mostrar-vos la composició que ens ha quedat. Hem col·locat els nostres cristalls que hem fet i els hem ficat amb minerals i coses de l'aula que quedarien molt bé amb la composició. L'arena, els caragols, minerals, etc. Hem ficat els cristalls de manera que se pogueren veure de manera adequada, amb la combinació de materials. L'arena ens agradava i vam veure que ens podia quedar molt bé amb els cristalls i els minerals. No sabíem com combinar, però a poc, ficant coses i llevant, ens va quedar este resultat. Ens ha quedat molt bonico i després de molta feina i molt de treball estem molt contentes de la composició que hem obtès.